Nosaltres fem els cursos de cata perquè ens agrada fer això i perquè creiem que és una faceta que no es fa, que no es toca prou bé. O sigui, al món del vi li falta divulgació i li falta que arribi al gran públic, o sigui, no tan sols que arribi el coneixedor de vins, sinó que arribi al gran públic. És el centre vinícola de Catalunya, claríssimament, és el Penedès, és on hi ha la quantitat més important d'hectàrees, de cellers, d'exportadors i tot. Si nosaltres podem fer el curs en català, castellà, anglès, francès, italià, finès, alemany, ja no sé si m'he dit alguna, 7 o 8 idiomes, aprendran quelcom més i podran preguntar i aclarir els dubtes que tenen. Això també és molt important, o sigui, no és tan sols una relació de professor explica-alumne, sinó és un col·loqui entre, diguem-ne, una mica el món del vi i els consumidors, una mica de col·loqui interactiu, no? Moltes vegades saben més de vins els anglosaxons que els mediterranis, moltes vegades, perquè els mediterranis coneixem els vins locals, tampoc diria molt, però bastant, i les característiques dels vins locals, però no coneixem massa els vins de la comarca veïna. I els anglosaxons, com que no tenen producció de vi, el qui li agrada el món del vi s'informa moltíssim, llegeix molt, connecta a internet a les pàgines web de les revistes vinícoles i moltes vegades tenen més cultura vinícola els anglosaxons que els mediterranis. Recomana, primera cosa, amb el tema perfums, no anar massa perfumat i, evidentment, no es pot fumar durant la cata. També recomanem que no es fumi abans d'entrar a la cata. La gent és una activitat molt gratificant perquè ells comproven en si mateixos els aromes, els gustos dels vins, ells els comenten i després, si això hi afegeixes el tema de que una copa de vi, una copa de cava sempre et posa una mica més content que no pas com has entrat, tot i que no han de veure, poden escollir, però sempre hi entra aquell tema, doncs, grups potser que es coneixen poc o que s'acaben de conèixer acaben al tast amb més confiança en tothom. I l'enòleg ha de saber viticultura, tot i que no tots els enòlegs saben molt de viticultura, i sap una mica de gastronomia, però tampoc no té per què saber-ne. Però vull dir que, clar, pots demanar-li cadascú el que coneix. Llavors hi ha tastos de vins a tot el món i fets per diferents tipus de gent. I nosaltres els enòlegs defensem que els tastos de vins els facin els enòlegs, que són les persones que han fet els vins, que saben els defectes dels vins i saben explicar o han de saber explicar